Ya tenim les tomates buides, la mayonesa feta, els ous bullits i de gambes també. I ara tenim la tomata i el besugo, tomata sellada y el besugo desfetet. Y para que no esté calor, el caldo de la tomata se lo pico en un gotet y una cosa més bona que el besugo. És saníssim pel cos, per dins, i és molt boníssim. I el besugo, el caldet el tireu, perquè si no va eixir més. Això un got de sopa que altra cosa. Ara tenim les gambes mesclades ahí en la tomata i en el besugo. Ara agarrem i fiquem els ous. Ara ben pelats els ous. Ara queda tallar-los a trossets xicotets. Ara anem a rellenar els tomates, però antes anem a ficar una micolina de sal, així, perquè no se vagi abajo. Y una goteta de oli. Una goteta de oli, pero ya está. Y ahora se meneja en la cullera. Y ahora a rellenar el sauce enseguida. Ahora van a picar aquí a la mayonesa. No sé si lo quiero decir, que se hagan mis el caldo de la tomata. Ahora anem a omplir els tomates una a una. Quina fam tenen els tomates. Ho vam menjar tot el relleno. En tota la boca està plena. Ahí s'han quedat. Bueno, ja són els tomates rellenos. Ara les fiquem en la nevera. I lo que ha sobrat, pues, a la nevera. Y